Vilanova treballa amb el suport extern d'una enginyeria especialitzada en mobilitat en el projecte de recuperar els dos carrils de la Ronda Ibèrica, una mesura anunciada pel PSC ja en campanya electoral, també com una de les primeres accions a executar un cop formalitzat el nou govern i que tanmateix encara no s'ha pogut materialitzar. L'executiu vilanoví assegura que hi treballa, que previsiblement s'obrirà per fases i que, per sobre de tot, vol garantir, diu, la seguretat de vianants i ciclistes. Per això cal abans, asseguren, trobar algunes alternatives, elements actuals de la via i, en paral·lel, fer ajustos a la pacificació del centre de la ciutat. Què tal com estan? Amb la represa del curs polític hem volgut analitzar aquesta situació de la mobilitat futura a Vilanova i la Geltrú amb els màxims responsables de l'àrea, el nou govern de Vilanova. En parlarem de seguida aquest dijous, on l'actualitat posa també el focus en l'augment de la introducció de droga a la costa catalana arrel del macrooperatiu d'ahir de la Guàrdia Civil. I la detenció el passat 30 d'agost al Garraf de 17 persones vinculades al tràfic de drogues en una narcollanxa va ser clau per acabar desarticulant aquesta xarxa criminal dedicada al tràfic d'haixix a gran escala. Ja fa anys que les costes catalana i valenciana s'han convertit en un punt d'entrada de droga després de la forta pressió que viu el negoci del tràfic d'estupefaents al sud de la península. Aquestes xarxes busquen nous punts d'entrada, un fenomen que es detecta des de la Guàrdia Civil, però també des dels Mossos d'Esquadra. I més qüestions, la Generalitat confirma a l'Ajuntament de Cubelles que accepta els terrenys proposats a tocar de la plaça del Mercat per construir-hi el futur Institut Les Vinyes, que actualment imparteix classes en aules prefabricades. L'acceptació de la cessió dels terrenys proposats pel Consistori de Cubelles completa un llarg procés ple d'entrebancs tècnics per disposar d'aquests terrenys. L'Ajuntament es mostra satisfet amb la recepció per part del govern català. I canviar les finestres o els aïllaments d'un edifici antic pot millorar molt l'eficiència energètica d'una casa. Ara l'Ajuntament de Vilanova gestiona una línia d'ajuts per rehabilitar aquest tipus d'obra. Són quasi 2 milions d'euros que han arribat dels fons europeus Next Generation. I Protecció Civil i el Servei Meteorològic de Catalunya fan una crida a augmentar l'autoprotecció davant possibles episodis de pluges. Aquesta tardor, en alguns moments, poden ser torrencials. Es vol posar l'accent i les polítiques de prevenció, que la ciutadania prengui consciència, tot plegat en un context de pluges les últimes setmanes que no reverteixen, però, la situació de sequera al país. I ja en clau de festa, Sitges es prepara per viure els dies més intensos de Santa Tecla. La imatge de la Santa va sortir ahir de la parròquia i ja és al Palau del Rei Moro de Sitges, que és l'espai designat per la pandonista d'enguany, Carmen Escolano. La pandonista forma part de l'equip de cosidores de l'agrupació de balls populars que s'encarreguen de que tots els vestits estiguin a punt per a la festa major. Tres mesos després de la constitució del nou govern a Vilanova i la Geltrú, la Ronda Ibèrica segueix encara amb molts trams amb un únic carril de circulació, tot i la promesa dels socialistes de revertir-ho, com més aviat millor. Des de l'executiu vilanoví confien que en els propers mesos es pugui prendre una decisió al respecte, potser per fases que permeti establir el doble carril en tots aquests trams de la via. Des del govern, però, asseguren que quan es materialitzi serà, diuen, garantint la seguretat de vianants i de ciclistes. Per tornar al doble carril a la Ronda Ibèrica de Vilanova i la Geltrú en els trams que només hi ha ara un únic carril de circulació, el govern vol resoldre primer alguns aspectes per garantir la seguretat de vianants i ciclistes. L'executiu assegura no renunciar a la seva promesa de revertir la ronda en els trams d'un sol carril i recuperar la fluïdesa del trànsit, però no ho ha pogut fer, diuen, tan de pressa com voldrien. Això segurament es farà per fases i volem que aquest projecte, amb tècnics, amb mobilitat que ens ajudin, doncs, a acabar de prendre les decisions, doncs, quines són aquestes fases d'implantació. Algunes estan més clares, segurament doncs, tota la zona que desemboca cap a la Ronda Europa, i en altres doncs, hem de veure com garantim la seguretat tant de vianants com de ciclistes, si hi ha alternatives en aquests passos que hi ha, i si no hi ha, doncs, quines són les millors solucions. I no només estudiar l'eix de la ronda, sinó estudiar els eixos que porten vehicles a la ronda.
Actualment hi ha un projecte encarregat a una enginyeria en mobilitat externa que ajudarà a fer possible recuperar els dos carrils, ja que hi ha trams de la Ronda Ibèrica on ara mateix hi passa un carril bici, però també trams amb vehicles aparcats o passos de vianants importants, i cal trobar alternatives. La gent ho espera i ho esperem que en alguna d'aquestes fases ja la puguem implementar de forma immediata, perquè a més crec que ajudarien molt a la mobilitat amb el transport públic en determinats espais. El Nus, Ronda, Rambla Sant Jordi, ara mateix tenim tot el servei interurbà de transport, és un punt d'aportació molt important, no?, de tot el trànsit que ve del centre, del trànsit que creua la ciutat per Rambla Sant Jordi. Les hem d'estudiar bé, i a més allà tenim aparcament, per tant, en aquella part doncs, potser ja podríem prendre alguna solució, però volem fer-ho bé. Des de l'executiu també són conscients que tocar la ronda afecta, com s'ha vist, diuen, altres espais circulatoris de la ciutat, com el centre, i per això són prudents a l'hora de fer els canvis. De fet, des del govern en paral·lel, també s'estan mirant el pla de pacificació aplicat al centre i asseguren que no el revertiran, però sí que faran alguns ajustos. Amb el consens, asseguren, de veïns i comerciants. L'executiu té clar que hi ha carrers que ara absorbeixen un alt volum de trànsit i la carretera general en molts moments del dia està saturada. I sobre si la Rambla principal es podrà tornar a creuar. Si això passés, seria en franges molt concretes, amb horaris molt concrets, precisament per aquests petits moviments de càrrega-descàrrega, de serveis de transport, de taxis, d'altres elements. No estem parlant de reobrir a totes les 24 hores tots els eixos, però és una de les qüestions que podríem estudiar. No hi ha una decisió presa. Des del govern també estan estudiant els carrils bici que s'havien projectat a l'anterior mandat per determinar si els executen, si cal fer-hi alguns ajustos o bé si cal projectar-ne de nous a la ciutat. I ahir parlàvem de la desarticulació per part de la Guàrdia Civil d'una important xarxa criminal dedicada al tràfic de haixix a gran escala. Una operació iniciada l'any 2019 i on hi va ser determinant la detenció al Garraf el 30 d'agost passat de 17 persones vinculades a una narcollanxa amb 4 tones i mitja de droga i diverses armes de guerra operatives. Una intervenció que va ser clau i que derivava d'altres investigacions en l'estela d'una organització criminal establerta a Catalunya. I és que ja fa temps que els cossos policials estan detectant un increment de l'entrada d'haixix i cocaïna a la costa catalana, juntament amb la del País Valencià, buscant punts d'entrada menys compromesos que els del sud de la península. El litoral català i valencià acumula els últims anys diverses operacions de decomís de droga. Des del 2019, la Guàrdia Civil té en marxa una macrooperació que ha permès desmembrar un complex entramat delinqüencial que ha portat a detenir en tot aquest temps una cinquantena de persones de nacionalitat marroquina i espanyola i incautar més de 5,7 tones d'haixix, el volum més gran intervingut mai a Catalunya. I un dels punts culminants d'aquest operatiu policial contra la introducció de droga a la costa catalana va ser aquest 30 d'agost a Sitges, a la cala de Vallcarca, en el cas de la narcollanxa, amb més de 4 tones d'haixix. Un grup de 17 persones amb preparació militar, amb capacitat per enfrontar-se a la mateixa policia. No es más que un indicio añadido a una tendencia que venimos observando los cuerpos policiales desde hace 2 años hacia acá, que es el desplazamiento cada vez más hacia el norte de la costa española de los desembarcos de droga. Ja fa anys que la costa catalana i valenciana s'han convertit en un punt d'entrada de droga després de la forta pressió que viu el negoci del tràfic d'estupefaents al sud de la península. Aquestes xarxes busquen nous punts d'entrada, un fenomen que també es detecta des de Mossos d'Esquadra, que fa 2 anys que ha desplegat la seva policia marítima i que des de fa poc més d'un té la seva base d'operacions a Vilanova i la Geltrú. Aquí fan tasques de seguretat, control i vigilància d'una zona marítima de quasi 200 quilòmetres de costa, entre el port de Torredembarra i la Tordera, al Maresme. Aquest estiu ja es constatava la seva alerta davant el narcotràfic. Sembla que la pressió que s'està fent a la part sud de l'estat doncs està fent que potser es moguin més cap a la part del nostre litoral, i dintre del nostre litoral doncs, bé, la veritat és que ens estem trobant a les 3 zones, tant a la zona de l'Ametlla, a la zona sud, com a la nostra, com a la zona nord.
I la Generalitat ha comunicat formalment avui a l'Ajuntament de Cubelles que accepta els terrenys que el consistori li proposa per construir-hi el nou institut Les Vinyes. La setmana passada la delegació del govern al Penedès ja ho va apuntar i avui el govern cubellenc n'ha obtingut la confirmació. El nou edifici per a l'institut Les Vinyes és una vella reivindicació que ve d'anys enrere. Ara, però, des de l'Ajuntament n'hi ha d'altres demandes de l'àmbit de l'educació, a la vegada que treballen la millora de les instal·lacions educatives del municipi. L'Institut Les Vinyes imparteix classe des de fa anys en aules prefabricades i per disposar del nou edifici definitiu calia abans disposar dels terrenys per construir-lo. Durant anys s'ha anat treballant en un espai a tocar de la plaça del Mercat i després de moltes vicissituds tècniques, finalment el Departament d'Educació ha acceptat la cessió dels terrenys. Serà un institut i ara el que falta és la partida pressupostària per a l'elaboració del projecte i per a la construcció. El govern de Cubelles diu que des del govern català s'assegura que Les Vinyes és una prioritat i que ben aviat podrà tenir les primeres partides per fer-lo realitat. D'altra banda, l'Ajuntament de Cubelles ha treballat a les últimes setmanes en algunes millores per als centres educatius del municipi. Per exemple, ha instal·lat ventiladors a aules i espais de les escoles cubellenques, així com altres actuacions. Fa 8 anys ho vam retomar nosaltres, això, perquè estava en un calaix que els altres governs ho havien aparcat. I bueno, doncs hem trigat 8 anys, la veritat, 8 anys i hem començat una nova legislatura. Mira, ara fa justament 8 anys que el primer decret va ser aquest, sempre ho he dit. I ara, bueno, doncs ens donen aquesta bona notícia, que ja està bé, a veure si serà veritat. Aquí al Maricel s'ha posat una tanca i s'han fet millores també a tots els patis de totes les escoles i tot el que ha pogut assumir l'Ajuntament ho ha assumit. Però ara estem reclamant a la Generalitat que faci millores, sobretot estructurals. De fet, hem sabut que al Vora del Mar s'han concedit, hi ha un finançament per poder, sobretot, arranjar una infraestructura que fa molt de temps que està pendent, que és les goteres que hi havia. Una altra qüestió, canviar finestres o els tancaments pot representar un estalvi important en la factura energètica. L'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú té obertes unes línies de subvencions i ajuts que es poden fer càrrec d'una part d'aquesta despesa. Són gairebé 2 milions d'euros que arriben a través dels fons europeus Next Generation. L'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú vol aprofitar els fons europeus per millorar l'eficiència energètica del parc d'habitatges de la capital del Garraf. En concret, es gestionen 1.800.000 euros que gestiona l'Oficina Tècnica de Rehabilitació. Els ajuts serveixen per canviar els tancaments i finestres, millorar l'aïllament de la façana o canviar el sistema de calefacció o aire condicionat per sistemes alimentats amb energies renovables. Són alguns dels projectes inclosos en aquesta línia de subvenció per prevenir problemes en edificis que han envellit. A Vilanova i la Geltrú hi ha molts habitatges construïts a la dècada dels anys 70 i posteriors, i els seus aïllaments i l'estructura no són els adequats. A Vilanova té un repte molt important. Mira, més del 60% del parc d'habitatge que té la ciutat es va fer en normativa sense confort tèrmic i ineficient, per dir-ho així, o amb ineficiències energètiques. Per tant, ara tenim l'oportunitat, a través d'aquests fons Next Generation i els programes que, en tot cas, doncs, estan destinats a la ciutadania, a poder fer doncs, un canvi de rehabilitació en eficiència energètica, estalvi energètica. El finançament per aquests ajuts per la rehabilitació d'edificis residencials i habitatges ve dels fons Next Generation de la Unió Europea. Qui opti al programa d'edificis ha d'acreditar que amb les obres aconseguirà un estalvi energètic d'almenys un 30% i una reducció de la demanda energètica global de calefacció i refrigeració d'almenys un 25%. Hi ha 5 programes o línies d'ajuts en aquest pla de recuperació, transformació i resiliència en matèria de rehabilitació residencial i que es poden consultar al web de l'Oficina Municipal. I Protecció Civil i el Servei Meteorològic de Catalunya fan una crida a augmentar l'autoprotecció davant possibles episodis de pluges aquesta tardor que en alguns moments poden ser torrencials. El risc d'inundacions és la primera causa de pèrdues econòmiques i de vides humanes entre els riscos naturals greus a Catalunya i es vol posar l'accent i les polítiques de prevenció precisament en aquest aspecte, també perquè la ciutadania en prengui consciència, tot plegat en un context de sequera lluny encara de revertir-se.
Des de Protecció Civil alerten que cal reforçar la cultura de l'autoprotecció davant episodis de precipitació extrema que poden donar-se al país, especialment a la tardor. Uns episodis de temporals extrems amb pluges torrencials que poden tenir potencial destructiu. Des del Servei Meteorològic de Catalunya insisteixen, però, que no reverteixen el context de sequera en què es troba el país ni omplen tampoc els embassaments. Catalunya té 1.300 quilòmetres quadrats de zones inundables fluvials, el 4% de tot el territori, segons els últims estudis de Protecció Civil. La tardor és l'estació amb els danys més severs per inundacions. Litoral i prelitoral són de les zones amb més risc d'inundacions a la tardor per les pluges intenses, la presència de rieres i barrancs i la urbanització general dins de zones inundables. Els episodis de pluja de les darreres setmanes no han servit per revertir la situació de sequera a Catalunya, amb uns embassaments que es troben només al 23% de la seva capacitat. Aquests dos caps de setmana hem tingut unes pluges molt fortes i hi ha persones i en ciutadans que poden pensar que s'ha acabat la sequera. No és així. Sí que hi ha situacions extraordinàries on, per exemple, el Garraf, que en un any, avui la directora del meteorològic ens explicava que ha plogut una quarta part del que hauria de ploure durant un any normal, però és que en un dia, que va ser la setmana passada, va caure la meitat de l'aigua que ha caigut durant tot un any, és a dir, 60 litres per metre quadrat. És a dir, a sobre veiem, i a més si ens fixem també en altres parts d'Espanya, Líbia o Grècia, que a més tenim pluges torrencials molt fortes, molta pedra, en molts punts de Catalunya. El Servei Meteorològic de Catalunya i Protecció Civil estan treballant conjuntament en la modificació dels llindars dels avisos de pluja per tal que donin resposta als cada cop més freqüents episodis intensos. Es donen alguns consells d'autoprotecció per aquesta tardor, com ara conèixer quines són les zones inundables i retirar el vehicle de rieres abans d'un episodi intens de pluja. I ara sí, ja ens posem en clau de festa amb la imatge de Santa Tecla, que ja és el Palau del Rei Moro de Sitges, que és l'espai designat per la pendonista d'enguany, Carmen Escolano. La imatge va sortir ahir de la parròquia amb el tabernacle portat per les pubilles de les diferents entitats de la vila. La Cobla Maricel va posar música durant tot el trasllat en un recorregut molt curt que va passar pel Racó de la Calma fins a arribar a l'Agrupació de Balls Populars de Sitges, al carrer d'en Bosch. Darrere la imatge, la nova pubilla i l'hereu de Sitges que obrien el seguici que acompanyava la santa, juntament amb el cos de portants, amb la comissió de festa major i amb les diferents sitgetanes i sitgetans que van voler seguir-la. Un cop el tabernacle va arribar al Palau del Rei Moro, la presidenta de la comissió, Marta Castard, va entregar la santa a la pendonista Carmen Escolano, que és una de les cosidores de l'agrupació de Valls. La imatge es podrà visitar fins a l'hora de la processó cívica de demà divendres, vigília de la festivitat. Carmen Escolano és la pendonista de Santa Tecla de Sitges 2023. Va arribar al municipi l'any 1986, quan la vila va batre el rècord d'aconseguir la taula més llarga del món, que es va fer al passeig. Ella hi va participar. Es va enamorar tant de Sitges que s'hi va voler quedar i allà, d'alguna manera, també va descobrir l'amor de la seva vida. La costura ha estat, sens dubte, un punt d'unió entre la pendonista i la vila. Ha treballat gran part de la seva vida en una central cossetera de Barcelona, però des del 2009 forma part de l'equip de cosidores de l'agrupació de balls populars de Sitges. Una feina importantíssima perquè els balls surtin ben vestits durant la festa major. Abans d'entrar a l'equip, però, quan les seves filles eren petites, ja s'hi passava moltes tardes. Yo, bueno, mis hijas aquí ya me acuerdo que cuando era verano, este era, mamá, vamos al palau. Pues con la Carla, Soria, sí. Y tú estabas tranquila, que sabías que tus hijas estaban en la calle, pero estaban recogidas y bien. Y aquí se pasaban el verano, pues vistiéndose de todos los bailes. El Palau del Rei Moro, la seu de l'agrupació, és una segona casa per la pendonista. És per això que, entre d'altres coses, la imatge de la santa està exposada aquí. Aquí pasamos muchísimas horas y es lo que decimos, estem a casa nostra. Y yo pensé, bueno, pues qué mejor sitio que la santa estuviera aquí, ¿no? En representación de todos los bailes y de todas las que estamos aquí tantas horas que pasamos aquí. La imatge sortirà a la vigília de Santa Tecla des del Palau durant la processó cívica i recorrerà bona part dels carrers de Sitges fins a arribar a la parròquia per celebrar l'ofici de la Diada.
Doncs així és com s'està vivint ja Sitges, aquesta prèvia de Santa Tecla amb aquest trasllat de la Santa. Arribem al tram final de l'informatiu. De seguida arriben els esports. Avui amb un convidat a plató que té a veure amb l'estrena de la primera catalana de futbol que va tenir lloc l'últim cap de setmana. Parlem d'Àngel Calvo, director esportiu de la Unió Esportiva Sitges, que farà balanç d'una pretemporada de màxima exigència en la Copa Catalunya Amateur com a plat principal i que ens posarà al dia dels objectius que s'ha proposat aquest any al conjunt sitgetà en l'estrena de la categoria després del brillant ascens aconseguit el curs passat. Doncs de seguida l'Aldia Esports, Àngel Calvo, Xavi Fernández. Nosaltres ara sí posem punt i final a l'edició d'aquest dijous de l'informatiu. Com sempre, els hi esperem demà per seguir repassant l'actualitat amb Canal Blau. Gràcies, com sempre, per ser-hi. Els esperem que vagi molt bé.